xiquetes, llioneros, llioneres, com esteu? Segur que esteu molt bé. Mireu, que jo avui us volia contar un conte. Mireu, el conte és Que ve el llop. De segur que molts i moltes de vosaltres ja vos el sabreu, Però jo vos el vaig a contar. Mireu, hi havia una vegada un cérvol que estava preparant una festa sorpresa. Una festa sorpresa a qui? Al llop. Mireu, i el cérvol estava mirant per la finestra, així, a veure si venien els seus amics. Mireu, i allà lluny s'escoltava «Cérvol, cérvol, obrime la porta que ve el llop». I el cérvol, corrents, va anar i li va obrir la porta. Mireu, i li va dir «Hola, conillet, com estàs?» I el conillet li diu «Estic molt bé». Diu «Però anem a veure que encara falta gent per vindre». I el conillet i el cérvol se van ficar a mirar per la finestra, així. I d'allà lluny de les muntanyes escoltaven «Cérvol, conillet, obriu-me la porta que ve el llop». I corrents, el cérvol i el conillet li van obrir la porta al porquet. I el porquet diu «Hola, amics, com esteu?» I el conillet i el cérvol van dir una mica nerviosos. Diu «Però anem a mirar per la finestra perquè encara falta l'os per vindre». I els tres se van ficar a mirar per la finestra, així, mirant per la finestra, a les muntanyes, a veure si veien algú. I en això que van escoltar una veueta que deia «Cérvol, conillet, porquet, obriu-me la porta que ve el llop». Corrents, li van obrir la porta, mireu, i va dir «Hola, amics, com esteu?» I els tres van dir una mica nerviosos. Aleshores, ara ja estem tots. Estem el porquet, el conillet, l'os i el cérvol. Ja estan els quatre. I allà lluny va aparèixer el llop, que se va apropar a la porta i feia «Cérvol, cérvol, obrime la porta, que sóc el teu amic el llop». Però sabeu què? Que ningú dels quatre li obria la porta, perquè estaven amagadets per a quan ell entrara. I el llop una altra vegada «Cérvol, cérvol, obrime la porta, que sóc el teu amic el llop». I com que ningú li obria la porta, va dir «Pues si tu no m'obris la porta, l'obriré jo». I en això, que el llop va obrir la porta i mireu. «Feliç aniversari, llop!» Li havien preparat una festa d'aniversari al seu amic el llop, perquè el llop complia un any. I en això que li van traure el pastís amb la veleta per a que la bufara. Però abans de tot li van cantar la cançó... Quina cançó cantem quan són els aniversaris? Pensem. Diu... Aniversari feliç, aniversari feliç, et desitgem totes i tots, aniversari feliç. I el llop va fer
bufar molt fort i va apagar la veleta i es va dir: moltes gràcies, amics, per preparar-me aquesta sorpresa. M'ha agradat molt. Moltes gràcies, amics. I conte contat ja s'ha acabat. I diu: amb el dit jo dic que sí, amb el dit jo dic que no. Dic que sí, sí, dic que no, no, i este conte s'ha acabat. Un beset i a volar!